Gràcies, presidenta. Avui el Parlament, tant que sembla una carpeta oberta, ja fa quasi bé 10 anys. Vull recordar, i ho deia l'anterior debat que vam fer d'aquesta proposició en l'anterior ple, que precisament ja hi ha reunions de treball per tal de modificar aquest text des del 2014. Ja hi ha anades i vingudes amunt i avall amb les entitats i entre els grups parlamentaris per tal de poder, avui sí, arribar en el text que tenim avui aquí. Deia Raimon Paniker, al pròleg del llibre Una mirada a la història de l'Associació de Dret a Morir Dignament, que es va publicar al febrer del 2015, deia que la vida no és un valor absolut. La vida ha d'anar lligada a la qualitat de vida. I quan aquesta qualitat es degrada, més enllà de certs límits, hom té el dret de dimitir. Té el dret, que no l'obligació. Ja ho deia també la diputada Escarp, crec que és un matís que també cal afegir. Però aquesta decisió, òbviament, ha de ser validada sempre, sigui la que sigui, en un document que tingui validesa quan arribi al final de la vida. I aquest document, òbviament, és el document de voluntats anticipades que avui, en la llei que retoquem, se li dona validesa. I aquest document té dues grans variables. Per una banda, ha de fer-se a partir de la constatació que la persona tingui un grau d'autonomia i una capacitat per comprendre la informació rebuda. Però també, per una altra banda, s'ha de poder fer en un entorn amable, en un entorn fàcil, que sigui garant, però, d'aquesta responsabilitat que suposa un document com aquest. Fins ara hi havia dos supòsits, que un era davant d'un notari, com altres documents importants i transcendents que signem al llarg de la nostra vida, i també davant de 3 testimonis, 2 dels quals no havien de tenir relació de parentiu en segon grau i tampoc cap relació patrimonial amb la persona que feia aquest atorgament del document de voluntats anticipades. I és aquí on la reforma que avui finalment aprovarem entra en joc i és precisament afegir aquest tercer supòsit amb aquesta voluntat de facilitar la consecució d'un document que ens ha de millorar la vida de tothom. És a dir, és un document en el que es vol és que precisament els tràmits administratius, la paperassa, en un moment tan determinant com al final de la vida, no entorpeixin allò que lliurement una persona vol. I és aquí on afegim aquest tercer punt, que és la transacció a la que hem arribat diferents grups de la cambra, que és davant un professional sanitari de l'àmbit de l'atenció primària, de l'atenció hospitalària o sociosanitària, preferentment dels centres que li siguin de referència. Aquesta és una esmena important, entre altres coses, perquè està transaccionada entre els 3 grups que vam proposar aquesta modificació de llei, però també amb Esquerra Republicana, a la qual tant Esquerra com el Govern volem agrair-los l'esforç també perquè sabem que són textos importants quan els toques, però que a la vegada som conscients que s'està tramitant una modificació de tota aquesta legislació, de tot aquest document de llei i que, per tant, això servirà, mentre no entri en aquest Parlament i puguem debatre tots els grups parlamentaris, un nou text que ampliï, modifiqui i millori el text que tenim en l'actualitat. I també, òbviament, una esmena, una disposició final al que dona un cert marge a l'aplicació d'aquesta llei a partir de la publicació al DOC a partir de 2 mesos. Per què? Perquè precisament pel que ha costat incorporar aquest nou punt, aquesta modificació, enteníem que les coses s'han de fer bé i hem de poder explicar als professionals de tots els àmbits que hi ha aquest document, que han de poder facilitar-lo, com ho han de fer i també, òbviament, reforçar a la ciutadania que segueixi fent aquests documents de voluntats anticipades perquè l'ajudaran també quan arribi el moment de decidir com vol acabar la seva vida. Volem agrair a Ciutadans les seves esmenes, perquè, entre altres coses, per bé que no compartim el que expliquen aquestes esmenes, sí que són esmenes que suposen que hi ha hagut un debat de la importància que estem treballant en aquest text que modifiquem. Per tant, tot i no compartir, agrair també l'esforç de fer esmenes en un text de llei que teníem com molt acotat, que és curt, però que té molt impacte i, per tant, agrair-los aquesta feina. I com no pot ser d'una altra manera, agrair a tots els companys de DMD que els veig allà, la Isabel allà al darrere i els que ens hem anat reunint en aquests últims anys, agrair-vos moltíssim la paciència, la insistència, la persistència en fer-nos mantenir aixecada l'alerta per anar treballant aquest temps i no aturar-lo més del que ja malauradament ho hem hagut d'aturar i que, per tant, avui sí puguem arribar a votar aquest text aquí al Parlament. No hem d'oblidar que al Parlament hem de poder parlar i debatre de tot allò, de tots aquells temes
que afecten i ocupen i preocupen a la ciutadania i, si és el cas, avançar-nos en la regulació. Habitualment, el Parlament sol anar en la regulació al darrere de la societat, de la velocitat a la que canvia la societat, però en qualsevol cas, la voluntat ha de ser sempre poder avançar-nos i acompanyar els canvis que es produeixen a la nostra societat. I és en aquest sentit, i és una evidència, que el document de voluntats anticipades i aquesta llei ens obliga a reflexionar sobre una qüestió que és fonamental i tan transcendental com és l'atenció al final de la vida. Una vegada més n'hem de poder parlar també en aquest Parlament i ho hem de fer defugint de prejudicis, però també amb el màxim respecte per les diferents sensibilitats. Ho deia a la intervenció del ple passat. Crec que l'Associació Dret a Morir Dignament són un exemple d'això, que sent conscients del material sensible que tenien a les seves mans quan ens venien a reclamar aquí al Parlament, sempre, i ho he agraït, han estat molt respectuosos amb totes les posicions que hi ha hagut aquí al Parlament. Però és una obligació parlar-ne perquè hi ha un augment de l'esperança de vida, perquè hi ha més comorbilitat, hi ha una atenció sanitària molt més tecnificada, molt més capaç, d'altíssima capacitat, cada vegada més resolutiva, però que hem de vetllar tots perquè no perdi l'humanisme quan al final de la vida s'han de prendre decisions. I per tant, i per acabar, ser conscients tots que el vot d'avui ve carregat de persones, ve carregat de vides, ve carregat de temps, d'històries i d'història. Per tant, i sense més, gràcies a tots aquells que donareu suport a aquesta esmena transaccional i que modificarà aquesta llei tan i tan important per moltíssims de nosaltres. Gràcies.